Bueno, lo més important al principi de tot va ser buscar una idea. La idea que més ens va agradar era alguna cosa vinculada amb l'art, perquè l'art és un idioma que entenem tots. És un idioma internacional que tracta emocions, que cal interpretar, i alhora, si ho vinculàvem amb artistes, també apreníem diferents estils i apreníem la vida i l'obra d'aquests artistes. A partir d'aquesta idea de que l'art és un llenguatge universal, vam pensar que el primer que havíem de fer era fer un equip a l'escola i treballar en diferents nivells els diferents autors. Després, també se'ns va ocórrer que aquesta idea la podíem compartir amb altres col·legis europeus i per això vam buscar col·legues amb qui poder treballar junts. El projecte Cubemusea significa Young European Artist. I nosaltres vam descobrir dos artistes, el Johan Krausek i l'Arstina Optis. Per a mi la paraula més important de Comadius és aprendre, perquè de l'Arstina Optis vaig aprendre el surrealisme. El teu concurs en la línia d'horitzó. A mi la meva experiència del projecte Comenius va ser el projecte Artistes, a qual hem fet la Tove Johnson, va ser l'autora dels Moomins, que em van agradar molt perquè són uns personatges molt divertits. Vam fer moltes obres amb els Moomins. Per exemple, vam pintar un full amb ceres de color, llavors el vam pintar tot negre i amb uns palillos ho vam rascar i va quedar molt bonic. I també a la portada de plàstica vam dibuixar un Moomin, que a mi m'ha agradat molt fer-ho, va quedar molt xula. Jo, si digués amb una paraula el que vam fer, diria diversió, perquè m'ho va agradar molt. També el museu de la universitat, que m'ha encantat, perquè vam fer un joc i sortien tot com eren les escoles i els autors que havien fet. M'ha agradat molt. Quin artista heu treballat al projecte Comenius Yeah? El Miró. El Miró? Paula. T'agrada el Miró? Sí. Què és el que més t'agrada, Àlex, del Miró? Les llunes. Les llunes t'agraden molt. I escolta, Paula, això que està dient l'Àlex de les llunes, tu has pintat llunes? Sí. I de quins colors has pintat? Blau. Blau? Quin color més? Vermell. Aquí als Maristes vam escollir com a autor el Joan Miró i des de P3 fins als de P3 i els de P4 van treballar aquest autor al projecte Artistes. De 5è fins a 6è, ai, de P5 fins a 6è, vam estar treballant diferents artistes que ens van proposar el projecte Comenius. I això és el que dona vida a l'escola i una paraula que seria significat seria la de vida, perquè podríem penjar les obres i això, i seria molt bonic, i que doni vida a l'escola. Com que necessitava una eina de comunicació, vam utilitzar KineSpace.
el projecte Comenius Guia és un petit projecte on tots els nens i nenes poden participar i el que fem és un sorteig, bueno, ja ho vam fer, va ser un sorteig per anar en un viatge i conèixer diferents cultures. Primer de tot, el Gerard, el professor de música, ens va dir als nens i nenes de cada classe de 6è si volíem fer un himne sobre Yea, que es titula As One. Molts nens van estar interessats i cada dia a l'hora del pati ensajàvem una mica aquest himne. Al final de tot ho vam gravar i després vam fer un petit videoclip. Que vaig tindre al projecte Comenius Guia va ser que vaig poder viatjar a Suècia i això ens va donar la porta a moltes cultures i per mi una paraula seria aprendre noves coses perquè quan vam anar allí era quasi bé tot nou per nosaltres. Per a mi l'experiència del projecte Comenius Guia va ser el viatge perquè, com ja ha dit la meva companya abans, la Mar, vam fer un sorteig i vaig tenir una sort increïble de que em toqués. Va ser un moment molt especial el sorteig, però durant el viatge també va estar tot molt bonic. Quan vam arribar allà, que portàvem un dia supercansats, com diu el nostre lema, ens van obrir les portes i bé, ens vam ficar a jugar a ping-pong amb ells, que estan passant el temps allà perquè ja porten esperant-nos una estona. La meva experiència amb aquest himne i també amb el viatge, ja que a mi em va tocar anar al viatge a Bèlgica, va ser superbonic, diferent i crec que ha estat una experiència única i que m'agradaria tornar-la a repetir. L'exposició Comenius va ser un èxit. Des de P3 fins a 6è la van visitar tota l'escola.